Alex. Gràcies per venir aquí. Per fi ha arribat avui el dia que fem la inauguració de les obres de millora del carrer Ricomà i també d'un tram d'Isabel de Villena. I en primer lloc, doncs, agrair-vos la paciència que sempre unes obres comporten. Els mesos que hem passat des del mes de maig, des de principis del mes de maig, fins ara a finals de novembre, doncs, que no es van poder acabar del tot, però jo penso que ha valgut la pena. Ha estat un projecte que sempre en diem projectes integrals. Què volem dir amb això? Que potser el més important no és amb el que ara avui estem trepitjant, sinó amb el que les feines que s'han fet en el subsol. Va veure quan van començar les obres que la claveguera la teníem aquí especialment fonda, en un carrer molt estret, que costava molt de treballar i de fer tot el que s'havia de canviar. S'han soterrat totes les línies, encara tenim alguns cables que són de telefònica, que tenen el creuament posat i que quan vingui bé, doncs, se'ls soterraran, quan els vingui bé. Però sí que jo penso que ara podem mirar el carrer, no mirant al terra, sinó mirant al davant, i veiem, per exemple, el campanar de l'església i aquest carrer, doncs, que a nivell paisatgístic també guanya. Millorem els serveis que hi ha, s'han soterrat, s'han renovat, l'aigua, el tema de l'electricitat. Jo que volia també és agrair a les empreses, sobretot, a Estabanell i a Sorea, doncs, per la feina també que han fet. Vull dir, hi ha hagut d'haver-hi molt diàleg amb els veïns i jo penso que l'esforç també ha valgut la pena. El fet de tenir empreses d'aquí del nostre entorn, això també hi ajuda. Com deia, hem renovat tots els serveis, que de cara ja no veiem, i també hem fet una actuació, jo penso, de qualitat urbana, que millora molt el carrer com estava abans, doncs en superfície. També hem fet l'esforç de col·locar les jardineres, esperem, ara és també feina vostra, també, d'entre tots, de cuidar-les, esperar, doncs, que es pugui mantenir aquest estat bonic que tenim, el bon llorer aquí al darrere, perquè tenim aquí el carrer del Llorer, i també amb la font, que també l'hem volgut ara, potser té més prestància que la que tenia abans. Hem tingut també en compte tot això. Aquí s'ha invertit, doncs, prop de 570.000 euros, guanyem, doncs, gairebé 1.600 metres quadrats més d'espai per vianants que es van sumant en aquest ja passeig, doncs, que es va eixamplant el centre històric, no?, cap a altres carrers de la ciutat. Ara sabeu que estem començant les obres al carrer Barcelona, arribaran fins aquí al carrer Castella. Tot això va creant itineraris perquè aquest era l'objectiu principal. Carrers que eren molt poc accessibles, amb voreres molt estretes, doncs que ara que conviden a passejar. Els veïns ja m'han comentat que ara hi passa molta més gent aquí que abans a peu. No? Bé, aquest és un dels objectius, no?, també que volem. Carrers que siguin de trànsit, a passar, amb menys soroll, no?, on el vianant, els veïns, les persones, doncs siguin realment importants. I això no, més o menys el que hem fet. Ara el que podria, al final, dir-vos que això ha estat un treball col·lectiu, una feina aquí de molts. I jo sí que voldria agrair molt a les reunions que vam tenir de veïns explicant el projecte, les vostres aportacions i sobretot a les persones que voluntàriament
han volgut assistir a les comissions de veïns. Han estat una quinzena, les he comptat aquest matí, al voltant de 15 reunions que han tingut, divendres sí, divendres no, amb l'empresa, amb els veïns, amb l'Ajuntament, per entre tots intentar millorar i fer millor que aquest carrer. Jo penso que ens n'hem sortit i ara us correspon a vosaltres també cuidar-lo. I també les dues paraules també per agrair a l'empresa, sobretot a la Montse, a l'encarregada, a tots els treballadors operaris que han participat i que han fet possible doncs, que dia a dia, en dies de pluja, en dies de mal temps, en dies de molta calor a l'estiu, doncs, treballant aquí, hem intentat que hi hagués bon clima, una bona entesa també amb els veïns i especialment la Montse, l'encarregada, doncs, que és la persona que li ha tocat a pivotar tot això de l'empresa Costraula, i el tècnic municipal també que ha portat les obres, el Roger Vista, està per aquí, doncs que s'hi ha passat moltes hores, no? I jo penso que també ha estat una peça fonamental perquè avui tinguéssim. Per tant, agraïment als veïns, a l'empresa, als treballadors municipals, a tots vosaltres, doncs perquè avui això és possible gràcies a tots. I moltes gràcies, i ara passaria la paraula a Josep, si vol dir algunes paraules. Moltes gràcies. Jo us en diré molt poques. Durant 20 anys he vist uns canvis bastant importants. Vaig tindre l'oportunitat de participar en el pla de mobilitat i que avui el veiem en part resolt, o almenys algunes parts. No? El veiem créixer. Jo quan vaig començar a parlar amb el tema aquest de la mobilitat em va interessar força perquè vaig veure que era un tema prou important per a les persones. S'estan convertint en una ciutat que és més... Estem convertint la ciutat a les persones gairebé, al fer aquesta via de vianants tan important com està convertint-se. És molt d'agrair que es pugui participar en aquestes plans de mobilitat, a les reunions que hem anat fent amb el regidor com amb alguns dels veïns. I el resultat doncs, em sembla molt, molt interessant i que us recomano que la gent en general es pugui implicar més en els temes tant de mobilitat com de ciutat. Llavors jo no em resta res més que dir que el puguem gaudir durant molts anys i que el cuidem bé perquè el fi al cap és per tots nosaltres i per la ciutat. O sigui que moltes gràcies. No parlar com a alcalde, però no puc excloure'm de que en definitiva és el meu carrer. És el que he tingut de caminar més per anar a una inauguració. Ha estat molts pocs metres. I per tant, aquesta il·lusió de veí que comparteixo amb tots vosaltres, un espai transformat. Però deixeu-me només dir-vos que mai passa res per casualitat. Mira, arriba el Reverter, per exemple. Mai passa res per casualitat. Fa més de 30 anys, a meitat dels 80, una colla de veïns van decidir recuperar una cosa important com era la festa del barri. I un grup de veïns va decidir ocupar el carrer i va decidir tornar a fer festa. I va decidir que l'espai públic era l'espai de tothom. Sense aquells gest dels anys 80 no estaríem aquí. Sense que algú algun dia, un grup de veïns, haguessin dit ei, uns dies a la setmana no hi ha cotxes, uns dies a la setmana és nostre, fem el que tenim ganes de fer i ho fem junts i ho organitzem nosaltres. Sense aquesta decisió, sense aquesta empenta, les coses no canvien. Les ciutats no canvien perquè sí. No són fruits de casualitat, són fruits de decisions, a vegades, sense voluntat de transcendència, però que acaben sent transformadores. Com hem decidit, quan es va decidir, jo encara no hi havia aquí, que es tornava a fer la festa de barri, es va començar a transformar aquest carrer. Fixeu-vos, 30 anys, 30 i escaig d'anys. Quan l'equip actual que porta la festa barri va dir i si a més d'uns dies fem una prova i ho fem uns mesos, aquell dia vam seguir avançant i la decisió no va ser de l'alcalde, no va ser dels regidors. La proposta, l'empenta, va ser dels veïns i les veïnes, que són sempre el motor dels canvis més importants. I per tant estem aquí perquè el veïnat va decidir el seu dia que aquest carrer, en lloc de ser un carrer de passar, havia de ser un carrer d'estar.
de poder treure la taula per jugar a dòmino. Ei? Sense demanar permís d'ocupació de via pública, per cert. D'un bon dia fer una castanyada, o bé d'un bon dia simplement fer una bona conversa al voltant d'una taula amb amics. Per tant, la decisió és del veïnat i els protagonistes sou els veïns. I l'administració el que ha de fer és simplement parar les orelles, escoltar. I a partir d'aquí ser capaç de liderar conjuntament amb els veïns una història de transformació. Què és el que ha passat aquí? Per tant, hi ha gent que em para a felicitar-me i jo dic no, d'acord, jo sóc alcalde, però la feina aquesta té molts anys d'història i els protagonistes sou vosaltres. A alguns ens toca ser agents d'aquesta història, però els protagonistes, els que han fet l'acció transformadora, són els veïns i les veïnes. Per tant, l'agraïment de la ciutat als veïns d'aquest barri. Perquè aquest carrer no és pels veïns només, és també pels veïns, però és per tothom. I és un espai que tothom gaudirà. Amb aquesta idea d'una ciutat en la que tots ens desplacem millor, amb més tranquil·litat, en què tingui la persona, els homes, les dones, els nens i les nenes, els que tenen dificultats de mobilitat. Clar, jo per aquí he passat amb un carrito de bessones, amb les voreres, no? Vull dir que vosaltres hi passeu sovint. Per tant, pensant en tothom, una ciutat que tingui a tothom en el seu cor, en el seu cap i en el seu esperit. I aquesta és la història, ciutat que es va transformant en la que el protagonisme correspon a la gent. Quan hi ha un canvi com el que hem viscut aquí, també hi ha nous problemes. I en som conscients. I hem de veure com els nous problemes també s'han de resoldre. El canvi d'ús dels carrers implica noves formes de funcionar. Amb mobilitat, amb terrasses, etc. Tot això hem de ser capaços de tenir els interrogants ben posats i poder-los resoldre. Mai un tema està acabat. La ciutat és viva, el carrer és viu i, per tant, s'han de buscar noves solucions als nous problemes que segur que es plantejaran. Però, en definitiva, estem en un millor moment, en un millor espai, en un espai de més qualitat de vida. L'altre dia veia els nens del Rafa Lladó amb tota la seva mobilització, les bicicletes, les motos, els cotxes per aquí. Clar, fa 5 anys els nens del Rafa els haguessin atropellat. Aquesta és la història, petites transformacions que fan ciutats millors. I el més important és que sapiguem que els agents, els que ho fem possible, som els ciutadans i les ciutadanes i que l'administració ho ha d'acompanyar. I per tant, aquí haig de donar les gràcies jo i és a tots i totes per haver-ho fet possible. Moltes gràcies, a disfrutar-ho i a cuidar-ho. Gràcies. I a partir d'aquí,
de prendre decisions.